família! Bueno, pues ara ja venem per l'últim vídeo de maquillatge, així tal com puro i duro, que és el de les juvenils, que van de surfers i chonis. Canis, ara són canis. Canis, chonis, chonis, canis, que es monta tanto, tanto, monta. Vale, llavors donarem idees que després elles faran el que els donarà la gana i miraran els vídeos que els donarà la gana i faran el que els donarà la gana. Però nosaltres ho fem amb molt de carinyo, molt d'amor. Perquè ens ho passem molt bé, també. També ho hem de dir. Sí, sí, sí. Vale, doncs comencem. Jo ara faré servir aquesta BB Cream, que és la crema hidratant aquesta que hem dit, del Garnier. D'un color. I jo faré servir la mateixa que hem fet servir per l'altre vídeo, que és aquesta, que és el que mateix que hem dit abans. Una mica farem un resum perquè no us ho hagueu de mirar els dos vídeos. Això és una crema d'aquestes que li diuen de farmàcia, de normal, que no és aquesta... La highest point is accounting, cards, fronts, in the front, in the case, in kind, in the curve decay, de la frisking... De la curva en decay. De la influencer de turno, vale, que comptes de costar-te 50 euros al pot, en costa 6. Vale? Llavors, doncs, que si elles després s'ho volen comprar perquè han agafat, han estalviat i d'això, doncs pues, superbien. Amb els seus diners. Superbien, o dius, ai mira, què vols de regal per teu cumpleaños? Doncs mira, entre el tiet, la mare, el pare, no sé què, i li compreu la base, vale, bien, però gastar-se 50 euros amb una base de maquillatge per una nena no fa falta. O sigui, no me la compraria ni una jo. Una nena! Ben, un adolescent. Perdona! O sigui, si no me la compraria ni jo, pa què? O teniu altres de l'W7, o teniu altres marques sí. Que... Aneu a la perfumeria del barri de confiança, eh? Tampoc aneu aquí... Al Chinorris. Bueno, políticament incorrecte, però ja m'enteneu, el to de 100, de tota la vida. Vale? O sigui... Ai, mira, és que esta... Ai, me hace alergia. Bueno, ja és que marca no t'hi fixis d'això. Si vols una marca no t'hi fixis, ves al Primor, que tenen coses que estan bé. Si vols... Sí, o a la perfumeria d'aquí del barri. O a la perfumeria d'aquí del barri, depèn d'on estiguis. Però no diguis, ai, no, és que m'ha agafat aquesta i m'ha fet al·lèrgia. No, normal. Normal. Sí, tampoc sí. És que qüestió de posar-se la cara el primer que trobis, però tampoc cal gastar-se mig sou per una crema de la cara, sincerament. I això. Digues. I ja, sí, i ja està. Llavors, ja està. Fem una miqueta així. Com que són chonis, la base aquesta és bastant clareta. Si li manguen de la mare o el pare, perquè aquí hi ha... es maquilla tothom, sí, ara. Sí, sí. O del tiet o la tieta. Menys tu i jo, es maquilla tothom. I té una base més fosca, i se la vol comprar més fosca i així, també ho pot fer-ho, ¿vale? Perquè més les chonis és allò que és... Sí, sí, que se'n passa col bronzer. Col bronzer. Anem a posar... El corrector... Del correcting, correcting people. Sí, aquí serem molt generoses, de corrector, aquí, viva el corrector. Sí, com es feien amb tutorials aquests que he vist, que feien... Com em maquillava el 2000 i com em maquillo ara? Pues ahí, o sigui, ha de ser una mica rotllo capa d'aguaplàs, perquè ens fem la idea. Oh, és que... Ja, però és que és la choni. Sí. És la cani. És el que... És el que hi ha. És el que és, eh? O sigui, aquí s'ha de notar que aquí... I el banking power, la brotxa. La brotxa. I després el banking, no sé, power o com se us li diguin. El banking power. Sí. Vale? O sigui, fan així, per aquí a baix, així ras i ras. Aquí era el triangle aquest així. Aquí a les pestanyes aquestes, bueno, en el nas. Aquí també, no sé què. In the patch of... Chicken, les pates de gallo. Sí, que dius, a veure, amb 14 anys quin carai de pata de gallo pots tenir, però és que elles se'ls posen. Sí, sí, o sigui, el que és la cani, cani? Però que viene siendo cani? Sí, suposo això. M'explico? Portem aquí una capa i mitja de guaplàs. Sí, sí, que ara diuen que l'esponja no s'ha de mullar i que es faci amb el fijador aquest. Ja l'he provat abans i no està mal, eh? No, bueno, jo és que no tinc ganes d'aixecar-me a buscar, a posar-li aigua. I ho he provat i dic, ah, doncs mira, no està mal. Aquí així, aquí així, aquí així, aquí així, així, així que ha de quedar... Integrado, integrado. Integrado i que se note que... O sigui, t'has gastat molt diner con el corrector de la Kat Von D amb el no sé què i el Rare Beauty i el no sé què, pues que se note. Sí, o sigui, diguéssim que
el personatge és una mica... M'he posat tot el que tenia. I el que no tenia també m'he posat. Ai, aquí no m'he posat. Me posaré una mica d'això aquí als ulls per fer de Premiere, que és de corrector d'aquest per enganxar, ja està. Sí. Vale, aquí. Ara deixarem aquí que... Que reposi una mica. Vale, això és perquè enganxi més el color. El color. Sí. Vale. Sí, més sí, o menys sí. Això, ara ja està. Ara farem... Ah, lo del power baking aquest, ja veuràs. Però ara vols fer sí, el power no, baking? Sí, no, espera, sí, perquè és fara. Què és fara, això? Fara. Polvos d'aquests... D'això. Matificants. Matificants, vale? Sí. Doncs agafes i poses aquí... Això té l'ojera, així un bon... Com si no hi haguera un demà. Com si no hi haguera un demà. Vale, vale. Una brotxa com ara la teva. Així. Vale. I ho deixes... Que asiente. Una bona estona. Que això és el que en els 2000 funcionava, que ho feien molt. Vale? Aleshores, després aquí. Que empape. És que jo estic... No sé què caiarà, ja estic empapant, tio. Jo, jo no sé com... Que se la posa per aquí. Jo no sé com poden viure amb això. Cada dia... Tu saps l'hora que t'has de despertar? Si a les 8 entres a l'escola o a treballar, tu saps a l'hora que t'has de despertar per molt fer tot aquest numeret? Molt d'hora. Jo ho he dit abans. Jo agafava, m'aixecava, obria l'armari i pillava el que hi trobava. Que a vegades quedava al Virginia, perquè pantalons liles i samarreta verda. Doncs pues bueno, quedava al Virginia. Vols que et digui? O sigui... Fins que al final vaig decidir pantalons negres. I així no tens problema de semblar un tomàquet o coses d'aquestes així. Bueno, jo m'he venit per arribar. Jo també. Vale, això ho hem de deixar aquí una estona així. Vale. I mentre què fem? I mentre què fem? Fem el contouring! El contouring. Contouring. Vale. Jo ara m'agafaré el contouring aquest en crema. Vale, tenim en crema, tenim en pols, tenim aquest del Honolulu, color Honolulu del W7. Sí. El que tingueu. Nena, aquesta què ha passat? Doncs pues que l'hem fet servir. Ostres, però... Com a base de maquillatge, també. Perquè, com que és claret i així... Aleshores, contouring. Jo faré servir aquest de polvo. Del fosquet. O sigui, tampoc et passis, et posis aquest, però no, posa't un... No, com de per aquí, no? Sí, jo em posaré aquest, el fosc. I... Jo aquest. I ahir, o sigui... Com diuen, sin miedo al éxito. Ai, que calma. Jo? Estem fent una pastarada, col·lega? Sí, tots els maquilladors, ja. Tots els maquilladors que hi hagin, que ho vegin així, perdoneu. Estan fent una pastarada que flipes. Perdoneu per la nostra aportació al món. Vale? Que sí. Que ens hem quedat descansades, col·lega. És que aquí ja me contaràs, aquí no agafa res, cago en Satanàs. Sí, agafa aquesta. Perdó, perdó. No, que jo he dit que ho he faig en aquí... crema i ho faig en crema. I aquí també, o sigui, pel contouring de la cara, així, i que es noti que t'has posat el contouring. Sí. Que t'estàs fent un Jennifer López. Sí. Diguéssim que per surfera, amb la crema hidratant i poc més, ja ho tindríem, eh? Sí, una mica de color sombra, de color d'ulls. Com que les dos surferes que fan surferes i canis aniran primer de surferes, poden anar bastant senzilles, que després les altres, que això ja ho hem de practicar, que sea lo que Dios quiera, les han de maquillar allà al mig. Ai, la mare. Senyor. Ai, la mare, quina... O sigui, tu donem... Que jo tinc edita, saps què vull dir? Ai, senyor. Tu saps què vull dir? Ah, sí, llavors la fan així per dissimular la jo patada. Jo em faig por a mi mateixa. Jo em faig por aquí. Jo això m'ho faia, així. All de papada. All de papat. Sí. És que, t'ho juro. Bueno, però és així. Després ells faran el que els dona la gana. Però nosaltres fem no. La nostra feina, que és que els pares s'ho mirin i diuen, ai, que he de fer esto. Sí. Després elles que agafin i se mirin. Jo ara sello en polvo aquest, eh? Aquí. Sí, jo el que veig és això. Es posa molta potingue, que se les veu molt maquillades, i hi ha un punt que diguéssim que
A veure, per dir-ho suau, seria un gust particular. Sí. Val? Val. Jo això ho veig d'un gust particular. Ara, posaria el colorete. També així. Que un parell de bufetades. Que se'ns ha escapat. Vale, jo faig el biquet, que és molt, molt fort. Jo faré servir aquest d'aquí. Aquest. Aquest. Vale. Així. I si no en teniu, pues, no us preocupeu. No us preocupeu que nosaltres sí. No us preocupeu, que ja ho veureu vosaltres. Jo, com que m'he passat un poc, que ja és això, però tampoc fa falta... Sí, no, jo ara... Aquí faig així una mica amb l'esponja el que et quedava de residus i queda una mica pepona. Sí, queda una mica... Entre pepona i pastorets la Marta, sí. La que fa de Marta, queda així una mica... Sí. De cara, com ho diu el Jeremies, no, qui ho diu? De pebrots i de tomàquets! Doncs pues una mica aquesta cosa. Bueno, els que sapigueu de què van els pastorets, pues ja ho sabeu, els que no, pues aneu a veure'ls. Ja farem cultura de pastorets. Farem cultura general. Aquí som catalans i hem de saber què són uns pastorets. Els bons, apa, eh? Els bons, els bons. Els bons, que són els de... Ara ens administrarem en meitat, amb la meitat d'això. Que són els... La faràndula de Sabadell. Sí, però quina versió fan? Que ara on surt? La els de Folk i Torres. Això, és que anava a dir el de Fabra i Puig. Sí, el de Fabra i Puig. És que em sortia. Vale, ara, hem de què? Ara hem de... Correspondència, perdó. Correspondència. Ara, brotxa gorda. Brotxa gorda. I s'ha de treure l'excesso del baking powder aquest. A veure, ja em donaràs tu la brotxa gorda, que jo aquesta no la tinc. L'exceso, però que és quasi tot, perquè jo aquí m'he posat el pot i mig. Sí, sí. Perquè és perquè faci no sé què. Ho he vist diverses vegades. Jo el que sé és que la gent que tenim una certa edat i que ja tenim una pell més, diguéssim... Ah, no, això per viejos no, eh? Això per viejos no perquè funciona. Perquè se't marquen totes les arrugues d'estar al cervell. Sí. D'una altra cosa. Ja està, ja tenim el baking. Espera, un moment, farem una pausa fins que faci la... Bueno, espera, no ha acabat de marxar, però continuem. Sí. Volem introduir-vos el que és l'il·luminador líquid. Ara n'hi ha un porrón pompero. Aquests són de Jeffree Star, que a nosaltres ens agrada molt perquè tenen un brilli que flipes. Jo em prosaré, eh? Em prosaré aquesta que és, em sembla, el Michigan Ice. Doncs jo el Blue Balls. Aleshores, les xonis, canis i així, què les passa? Que els hagi caigut el pot d'il·luminador per sobre. Barret. Sí. Pues aquí, tu, sin miedo al éxito, aquest perquè és blau, però ho pot ser més rosado sí. I així. Vale. Aquí. Ara aquí, jo començo escampant amb el que és el meu dit, diguéssim. Sí, jo també. Sin miedo. Sin miedo, que dius, ui, està quedant una mica com el... Sí, però ara veus... Però això, però jo... no passa res. Com ho diuen, integres... Si em mira l'èxito. Integres aquí. I aquí també. I queda tot il·luminat. Integra-te, carai, home. I que sembla que hagi sortit, que sembla una, que siguis una bola d'aquestes de discoteca. Sí, una mica va, aquest seria el rotllo. Sí, i a més com que si no els hi queda molt bé, perquè si poden fer elles, doncs també ja és la idea. Sí. Vale, perquè a vegades em veus a cada una que dius, què t'ha passat? No tota la cani sap maquillar-se per molt que porti una tona de maquillatge al seu damunt. Vale? Una mica com nosaltres. Exactament, exactament. El que passa que nosaltres, si no fos pel teatre, no ens maquillaríem i tot i així ara últimament que fem més classes, doncs el maquillatge el toquem més aviat poc, eh? Entre poc i no. Exacte. A les dones, colores. Colors. Rosites així clarites, no. El color més fort que tinguis... Exacte. Aquest. Elles porten roba, diguéssim, ja... De lentejuela, de lentejuela i tal, i aleshores, doncs, que combini o no. Sí, o no. Si el portes vermell no. I vols ficar-te els ulls roses, doncs pues vale. Si el portes sí. Blau i te'l vaig posar blau als ulls, bien. Sí. Que te'ls vaig posar grocs, també. Que, o sigui,
Jo ara, mira, em faré un maquillatge així, amb tons Sí, vermells. no, que agafarem la paleta aquesta del tono de Ah, transición, sí, el tono de el transición, tono de nena. transición, que aquest ens va molt bé, de la Sí. paleta aquesta Sí. del no sé què beauty, vale, La que Beauty agafem aquest, Killer. la Beauty Killer, agafarem aquest, el Sí. tono de transición. Sí, perquè nosaltres, pel nostre to de pell, aquest ens va molt bé. Un altre potser té un altre to de pell diferent. Diguéssim que el toque de transició es tracta de buscar un color que se t'assembli bastant al teu color de pell natural per poder, diguéssim, fer com un fons. Sí. Vale, llavors, aquí poses, i perquè després no te quedin parxes, perquè així, amb el color que ets, si et queden parxes, ho corregeixes, i si no, pues Pues no. també. I si et queden, i si no d'altra manera, amb els colors, és més difícil després corregir. I rellisquen més. Esto es lo Ai, que, nena, que jo estava pensant, saps que tu i jo no tenim productors de cejas i aquesta gent es fan Ai, uns... sí. es pentinen les celles, s'hi Sí. posen cera, Sí. però Oi. una cosa que te flipes. Ai, sí, la pomada aquesta i això. Marc, saps què? Què? ¿Cómo me llamo? CJ. Ah, de César Jiménez, no. Aurora, és molt incorrecte. Ah, no m'ho diguis a mi, perquè no és la meva, no és meu. No direm de qui és. El El xiste xista. no és meu. El xista no és teu. No Bueno, és meu. jo he posat aquí tono de transición. Jo també. Ara, tens una lengua de gato per mi? Per posar... Miau. No, és que jo ara no vull difuminar tant. Jo ara vull posar pompegote Mira, color. aquesta. Vale, Pues perfecte. jo em sembla que ho farem lila, eh? Amb aquest. Jo pensava posar Amb liles aquest també, color, però així. si Ah, tu tu, no, poses si tu poses lila, liles, jo poso... jo poso blau No, aleshores. però si tu poses... Tu quina vas a posar? No, jo pensava o liles o blaus també. Aquest m'encanta, aquest color Quin? expensive. Pues fes aquest a M'agrada l'expensive. molt. No, però saps què faré? Mira, faré... He tornat a canviar d'idea. Faré, difuminaré amb aquest blau i després al centre de l'ull posaré l'expensive. O sigui, començo amb aquest. Vale, jo començaré amb aquest, amb el Princess, que és aquest així més claret, que el posarem aquí al davant, que també tanco un ull i pinto l'altre. Molt bé, Aurora. Pues no, perquè no queda, no es veu. Pues llavors farem Jo, dorado. saps què faré? Dorado. Jo, no, vaig a fer-ho, vaig a intentar-ho amb aquesta. Jo vaig a fer dorado, tu, Vinga. que es vegi. No es veu gaire. Vaig a fer dorado. És que hi ha colors que són difícils, eh? Porto del baking powder, aquest powder, està a la coronilla, eh? Però és... Toni. A qui se li va acudir la cosa aquesta del baking devia ser... Ah, devia ser un que devia dir, calla, que no venem al polvo, ja te lo saco Però yo. sí, he vist que ho feia el Tito Jeffrey fa pues, com 10 anys. Sí, no, Perquè no. van amb tot això i dels drag queens i dels d'això, que és una mica, pues, el lunes al martes, poco te apartes, que si em Sí. sent algú dir això, faran com, ah, no, perquè no coses d'això i l'altre si farem, és el mateix. No, perquè aquests fan servir la tècnica tal, la. És que estic com dividida perquè veig que aquest color no s'acaba de veure el blau i jo sé que el Tito Jeffry aquí tenim unes Paletes. paletes que tenen blaus molt potents, però jo vull intentar fer-ho de la manera... Que amb el Tito Jeffrey hi ha molta controvèrsia de polèmica d'ell de personal que nosaltres ens la... És que nosaltres no entrem ni sortim d'això. Nosaltres al final, mira, el que busquem és, això és de bona qualitat, és de bona qualitat. Són productes que a més són vegans, que a més es fan intentant danyar el mínim possible al medi ambient, que és una cosa que per nosaltres és important. I que pigmenten, perquè hi ha paletes que Sí, allò no pinta ni per allò no res. pinta ni vulguem. I el que passi és que nosaltres quedem molt fora de tot això. M'explico? Vull dir, ens Perquè és si dius, bastant no, igual. això no ho faig perquè el no sé què, tal, això no faríem res Sí. al final. Aleshores, Vale, jo ara amb la Blue Blue aquesta acabaré d'arreglar el tema. aquesta com que hi ha fallout, o sigui que te cau pel d'això, fes un... una bretxa així molt fina i... Sí.
Sí, i ja està, i ho treus. Però m'està quedant molt soso. I vaig a posar vermell. Aspira't. No, vermell no, groc. Que he posat lila, vaig a posar groc. Així. Jo estic aquí, viva la Blue Blood. És que saps què passa? Que ara veus, es nota més el pigment. Diguéssim que té unes paletes, té uns colors preciosos. I té, per tot el que és el món de l'espectacle, ho té. Jo no sé si això, si jo fos una persona normal, inclús si m'agradés... Bueno, sóc una persona... Bueno, és igual, no entrem aquí. El que vull dir, si jo no em dediqués a això, segurament amb una paleta normal i amb uns colors normals i tal, ja faríem. El que passa que és veritat que de cara a l'espectacle és que és molt espectacular. Sí, perquè és que si no els focus mengen sí. I llavors no em sembla que portis menys del que, del sí. Que és. Que tu et mires a mirar i fas... Ah! Però després vas les fotos en l'espectacle i tampoc sí. És. I jo ara em vaig a posar aquesta, la Expensive. I després ja veurem com ho arreglem aquí. Jo aquí... La posarem la llengua de gato perquè sigui molt concentrat. I vaig agafar una mica més de lila i li posarem les sobres, que he anat... Ai, aquí. Que hi ha gent que diu, maldit no, maldit sí, maldit no, maldit sí. Perquè... A veure, hi ha una part que sí que tenen raó, que com que la pell té grasseta, doncs si tu vas tocant, pues es fa una capa d'oli, com si diguéssim, i queda com que fas així i no pots. Pues rasques una miqueta i treus la primera capa. Que desperdicies productes? Sí. Però bé. Bueno. Sí, t'està quedant, saps una mica com la Mònica del Raval? Sí, és que aquí estem. Aquí estem. És que és una... O sigui, vindria a ser una mica entre Mònica del Raval i Rosalia. Sí. Saps? Una mica... Sí. Ahir vindria a ser. La Mònica del Raval, pels que són viejos, pues ja sabem qui és. La Rosalia, pues també. Ostres, jo això ha tingut molt fallout, eh? Ostres. Fallout, fallout! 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 Bueno, vaja. Mentre la mare es posa això, jo me vaig a posar el meu... Ah, no, que això va al revés. Ara, espera't un moment. El que va al revés. No, que jo ja m'entenc. Ai, ai, veuràs! Tens un altre brotxo que tinguis un color clar... No, pels ulls... No, per treure't això. El fallout no, aquest. No, el fallout al final. Jo trec el fallout al final. Una brotxa de què? Una brotxa que sigui aquesta. Aquesta, aquesta. Tu ho ves fent, que jo estic, no, sí, estic, estic creant. Quan acabis de crear, tornem, vale? Pues fins ara. Doncs... Mentre jo me venia per arriba... Jo me venia per arriba, vale? Sí. Aleshores, les xonis pues, poden agafar tot d'un mateix color, poden posar de diversos colors, però poden pintar les ungles. Abans he pensat, ai, podríem posar-se ungles d'aquestes postisses que fan així que no són gaire llargues, perquè, clar, si et penges a la tele o al trapezi i amb el d'això et pots fer... Però he pensat, no, perquè depèn com... Si et cau i et fa mal, sí. Et pots fer molt mal. Aleshores, doncs, poden agafar ahir. Clar, com nosaltres fem circ, hem de buscar maneres que doni el personatge però que ens permetin fer la feina ben feta. Llavors he pensat, ai, mira, però encara no se m'ha assecat, o sigui que... Sí, jo mentre, veieu, m'he posat aquí, a la banda de baix, m'he posat una mica el que seria, a veure, aquest color, l'entitlet aquest, aleshores jo m'he posat aquest, que és el Blue Blood, l'entitlet per baix i després, hola... A la banda de dintre m'he posat aquest, sí? I m'ha anat bastant bé. I després, en aquí a la parpella mòbil de la Beauty Killer que m'ha ensenyat abans, a l'Expensive. I aleshores, doncs, més o menys entre blaus i una mica de cosa verdosa, hem arreglat. Aleshores, de mentre, jo ara m'he fet una superpunta amb aquest llapis negre del Wet n Wild. A veure si surt, perquè jo això no se'm dona gens bé. Però és una mega ratlla. Jo l'altre dia m'hi vaig estar fixant, vaig estar fent treball de camp. Vaig anar... O sigui, és com una cosa que fan tota la ratlla... Ratlla aquí, allò ens omplen, sí, i fan no sé què... Sí, queda com un triangle. Una cosa... Diferent. Sí. Peculiar. A veure, jo suposo que si la fas cada dia, al final et surt. Jo vaig veure que això jo ho tenia lluny. Suposo que si fas servir... Jo us posaré en fotos i ja... Sí, sabeu, sí. Ja... Aquest líquid és per més la gent fàcil. És més fàcil, però és que jo amb aquests faig una pasterada totes i cadascuna de les vegades que ho faig. Amb la qual cosa jo els líquids no els utilitzo. Però és per
falta de manya meva, diguem-ne. Llavors jo faré servir aquest, o sigui, jo amb els ulls no m'hi recreat tant, però farem línies. Jo ens faré servir aquest per aquí dalt, després el líquid, ja ho veureu, vale? Aleshores, som-hi. Això està mullat? Una pregunta, què? Per dalt i per baix? Sí, claro. Ah, claro. Tu què fas primer, la dalt i el baix? Primer dalt. Primer dalt. Jo que l'entenc és com es pinten... Si ja m'està costant a dir pintar-me amb les ungles pintades, que encara estan mig molles, com s'ho fan amb les ungles aquelles tan llargues que et mulles un ull. Ja està, és que no hi ha més. Jo feia el rabillo, de moment. Bueno, jo de moment he fet la part aquesta aquí així, con el col. Col! I ara agafaré el líquido, això, i farem rabillos. I a vegades fan doble rabillo i fan... no sé. Jo em faig una versió lliure, eh? Molt lliure, perquè veig que a mi això m'està gustant un imperi. Que després és... el doble rabillo, que era com a pata de gallo. També t'ho dic. Llavors fan aquí, a vegades, aquí dalt, així... i ajunten amb el d'aquí baix... i fan... no sé, fan coses molt rares, vale? També t'ho dic. Després, amb llapis blanc, això és, o sigui, esto es de Choni. A mi, les, que anava a la meva classe. Anava així, llavors és ratlla blanca. Si pinta. O si sap pintar. Copeta, com ho fan? Perquè a mi no em marca. Bueno, pues la farem per aquí, la ratlla blanca, vale? Jo, no pinta! Jo faré una cosa, diguéssim, li posaré una mica de purpurina. En el rabillo, sobretot. Bueno, aquesta tampoc és que sigui un pinzell que diguis, oh, quin super mega pinzell. Ai, l'estic empastifant molt. Bueno, però ja m'enteneu, vale? O sigui, vosaltres aneu posant coses. Jo he fet la Choni simplificada, eh? Perquè tu has fet el... la Mònica del Raval. Pues a molta honra, que no? Jo la vaig conèixer. Que sí, però que si hagués Mònica. Fet... una ha fet Choni més d'això i l'altra més Mònica. Llavors, amb aquest lila, farem aquí l'aigua dels ulls, si vol. La línia de l'aigua, Aurora. No l'aigua dels ulls. Bueno. Entre que jo no m'aclaro de res i que tu t'inventes... Ai, senyor. Jo ara vaig mirant bueno, però així, aquí. Però mira, així riuran. Així ens ho passem molt bé, Aurora. Les coses com són. Jo vaig aprofitar... l'Aurora i jo, com que som germanes, això en general diuen que no s'ha de fer, però nosaltres ho compartim pràcticament tot. Jo ara el que posaré és aquest polvo translúcid de per segellar tota aquesta cosa que portem. I ho, jo faig servir aquest més que l'altre perquè fas menys... menys polvo. Sí, perquè jo ja vaig tota plena de... de cosa d'aquesta. I llavors les que van de Chonis, les Chonis mayores, vale, ai, doncs podeu anar... i això sí que podeu comprar-ho en el... a la botiga del Todo d'Hacienda tota la vida. Agafes les pestanyes postisses, si pots, les treus, llavors fas així... bueno, s'ho posen amb pinces i s'ho posen raro, vale? Però fas així, poses per aquí, enganxes bé, bueno, aquí, qui sàpiga posar-ne, aquí, sí, ai. Nos van en pegamento? Sí, però aquestes ja em porten. Ah, i llavors que costa treure, vale, ja van pegamentades. I després t'has de comprar pegamento quan ja d'això. Vale, vale, vale. I doncs aquí, el mateix. Seria jo això. Jo no sé tancar aquest ull. I l'aguanta. Perquè si tanco aquest, tanco els dos. Vale? Llavors... pestanyón pimpón. Pestanyón pimpón, ben posat, vale? Perquè ara no m'hi estaré jo aquí 3 hores per posar una pestanya, que l'estaré en 2 minuts. Vale? Pestanyón pimpón. Ostres, però espera't, perquè aquesta pestanya la portes a 3 quarts de mil. A veure, un moment. Que per l'actuació, pues, pegamento de pestanyes, eh? Això ara és per... no anava a comprar un pegamento de pestanyes per 2 minuts. Vale, així... així. Pestanyotes. Deixes que s'assequi. Rímel, per juntar els pestanyotes teus amb els pestanyotes del d'això. Sí. Si no porteu pestanyote, rímel. Rímel. Perquè vale. Va molt de rímel. Jo no sé on he deixat el meu, però el tenia a la mà fa un segon. I després, rouge poudre.
Sí, jo faré servir aquest perquè m'agrada més en barra. Jo ara faré servir aquest per provar-lo. Es delineen els llavis, també, algunes. Sí. Algunes es fan aquí de Ah, sí. delineamenta de llavi. Delineament de llavi i després fan el overlip, que és agafar, o sigui, tu et pintaries per aquí, doncs puges una mica més. Sí, o sigui, pinten per sobre del llavi, diguéssim. Què dius? No és perquè es faci el llavi més gran. Veu, horrible. Però bueno, ja té. Bueno, a veure, Aurora, tampoc siguem així. Amb gustos no hi ha res escrit. És que a vegades som políticament una mica poc correctes, Aurora. Qui? Tu? Ah, jo sí. Jo no. Jo sí. Jo no, jo sóc, vamos, la correcció en persona. Tu em Ara veus a mi i dius, que correcta. Però que correcta. no sé què semblava. Vale, doncs una mica això. Sí. Ostres, això sí que és de Mònica del Raval, perquè la Sí, Mònica del sí. Raval portava Fins aquí el dalt. llavi, vamos. Bueno, doncs pues una mica així, vale? Vindria a ser Sí. la cosa. Ara això ja De és peinat, de peinat, de eh? peinat. De pentinat, jo... Espera, vaig a treure això perquè m'està molestant Sí. molt i era perquè veiéssiu el què. Pestanyote per aquí, pestanyote Pestanyote per per allà allà. i ja està. Jo us vull dir una cosa. Parlem, Aurora, tu i jo. Ostres, se m'ha oblidat. Parlem, jo t'ho diré, que se t'ha oblidat. Què se m'ha oblidat? El polvo translúcid, no, que ara me l'he posat. No, jo. Mentre anem fent això, jo et diré el que se t'ha Què oblidat. se m'ha oblidat? Se t'ha oblidat que hem d'agafar i s'ha de fer lo del guarro dissimulado de tota la vida. No, el pentinat volia Sí, dir. sí, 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 sí. El pentinat en lo que... Ai, ai, A ai, veure, ai, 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 espera, ai. espera, espera, espera que jo això ho tinc clar. A Vale? veure. A veure. Què? Que tu has d'agafar, Sí. vale? I ara hi ha el clean no sé què, Clean look, que el l'altre clean look, dia... Sí, vale? O sí. sigui, ens ho van dir les juvenils, perquè Sí, nosaltres, sí. No, nosaltres... vale? I el clean look, què és el clean look? Què és? El guarro dissimulado de tota la vida. Sí, hem de dir que nosaltres no apoyem el guarro dissimulador. De tota la Dutxa! vida. Això Us en mateix. la dutxa! Però això està pensat per... Ui, vaig tard, no em dóna temps de rentar-me el cabell, dóna'm els pots aquells. El verd. El verd. Albert, No, l'altre no, verd. aquest altre verd. L'altre verd. A veure. A veure. Ara em fas enguarrar a mi, no? No, no cal que ens enguarrem, ho expliquem. Jo faria, és que jo... És que faria la foto, ja que estem, ja que... Sí. Us han guarrat? Ja Si que tu ets estem. més feliç enguarrada, Però enguarra. després m'hauré d'anar enguarrada pel d'això. A Vale. veure. Guarro dissimulau. Agafes, ara li diuen... Com li diuen? El wet and wild, és que el wet... No. El clean look. No, això. Això és wet shine, que és que vol dir que queda efecte mullat i I brillant. brillant, vale? Que Què amb és? el cabell brut deu quedar de veure-ho, Que és també t'ho la dic. gomina de tota la vida. Ah, Vale? O això és sigui, gomina. això és gomina de tota la vida. És el gel fijador, wet time, no sé què, no sé quan. Aleshores, espera, que torno a fer el momento... Mira, sí. Aquí diu, ¿para qué tipo de peinados? Look efecto mojado y brillante que no seque en todo el día. Atents. Vale? ¿Cómo funciona? Vale. Espera, espera. Su fórmula fluida enriquecida con agentes humectantes da un aspecto mojado que no se seca nunca y un brillo non-stop, No ens top, atents, eh? durante todo el día. Vale. Aleshores aquí diu, aplicar sobre el cabello húmedo. Tu no el portes húmedo i deixar secar a l'aire lliure. Val, Això entonces. al mes de gener deu quedar de veure-ho, també Sí. t'ho dic. Jo al mes de gener no surto, tot i que a Barcelona no faci fred, con el cabello húmedo, vull dir, però a veure... Val. El tema està. És una cola o dos coles o moño o el És que que a sigui mi recogido. m'agrada el recollit aquest de cola de boxeadora per les xones, eh? També, però clar, no totes aniran iguals, perquè ja, o sigui, pots fer boxeadores, o sigui, trencita, trencita, que Que us tenim el deixarem el vídeo, link. que el tenim aquí i us deixarem el vídeo, les mares faran... Vale? És molt fàcil. Sí. La madre peluquera, perdona-nos la vida, vale? O sigui, no hi ha... O sigui, No ho fem amb mala intenció. atenció. Vale? I ara
Un segon, que esto s'ha de mullar. Espera't, eh? Jo vaig a dir-te que això és una gorrina. Sí, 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 això és molt guarro. Jo, això és molt guarro. Vale? Però bueno, van així. Van així. Van així. Ai, necessitaré una pinta. I d'on trec jo la pinta? D'aquí, no? D'aquí al darrere? Bueno, ara busquem. Aleshores, ui. Té, dona'm. Potingui d'aquest. I? Potingui d'aquest així. Tu ho poses per atràs. A més potingui. Més potingui. Jo estic aquí de proporcionadora de potingui. Potingui així, de potingui. Vale, llavors, així, bueno, fet bé la cueta perquè aquí no quedin els bonyos. Sí. I per aquí darrere també. Vale, aquí ens poden fer moñico, mira, farem moñico. Farem moñico així, cataclín, cataclán, cataclín. I després, jo penso, quin comodó que ha de ser, perquè si has d'agafar, i ara vaig amb moto, i ara vaig amb no sé què. Sí, no, això no, queda aquí enclastat. Però una cosa, què? I en el cabell li poses, en el cabell aquí, què li poses? Això res, sí, això laca. Vale. Ja està, no? Sí. El xiruloquet. Sí, el xiruloquet. Sí. Bueno, més o menys. Vale? Jo només em vaig mirant, eh? I ara fan lo dels baby wings, o baby no sé què, baby algo. És que ja, el que li diuen els baby hairs, això. Jo en tinc, que és com això. Els cavallets aquí que creixen, els cabells petitons, tothom, així. Tothom en té. Però és que una cosa, és que això vols dir que ja no és... Sí, això és bastant xoni, eh? Aleshores, bueno, jo no dic que no sigui xoni, però vols dir... Bueno, que cal tant. Si se volen fer, s'ho volen fer. No, no, jo els dono una opció. Sí, sí, sí. Ella dona opció. O dona opció. Bueno. Què és això? Vale? Com que no trobo pinta... Sí. Ara llavors, això fem així. Això fem així. Que sí. Les altres ho fan molt ben posat. Llavors tu ho agafes així i amb més... Més d'aquesta. No, anem l'altra. Aquest de les trenses. Aquest? Sí. Aquest és per fer trenses i així, però és que em dóna la sensació. Ella té un porró de productes de cabells, com podeu veure. L'Aurora té una cosa, que és que ella, tots els productes de cabell... Bueno, cadascú té una... No, jo no dic res. Vull dir, jo només ho notifico, val? Aquest és L'Oreal. Sí, aquest és per fer trenses. Stylista, de Bright Milk, no sé què vol dir, per fer trenes. Sí. Però què, és un fixador d'aquests? Sí, és un fixador i t'ajuda al principi a trobar... Fa olor com de coco, o sóc jo? Sí, fa olor de coco. L'altre no, eh? Aquest del Bernier no feia olor de coco. Vale, llavors quan tens tots els pèls aquests aquí així... Tot ben enguarrat. Tot ben enguarrat, espera't. Se'n va rentar les mans perquè és que ni ella ho aguanta. Bueno. Després d'enguarrar-se... Ara què? Aquí, això pa. Vale, que si no... És que jo m'ho vaig estudiar i dic, ara que m'ho deixo, pues jo lo hago. Sí, sí. Sembla que està una mica aquest. Ella s'ho ha estudiat. Ai. Sí, per això et deia que jo t'ajudo, que faig d'ajudant perquè llavors, es derrama molt. La idea és... Es perd molt producte. Fas així, és que jo no entenc com poden sortir així al carrer. Jo t'ho juro. No, per sortir de festa i per no sé què. Per... Bé, igual. Vale? Parlem com dos iaies, eh? Segur que algú altre s'ho mira i diu, però si això és mega fantàstic. Llavors fas així i has d'anar fent... cosetes així amb el cabell, que entre la potinga de la cara, el potingo del no sé què, i ara cada cop mig emputrat, vale, ai, i així, i has d'anar a fer com xurritos, i així, i així, i posat amb la ca. És que jo vaig mirant pel mirall el que està passant i estic flipant, eh? Jo això no ho havia vist, no era conscient. No ho havies vist, lo del baby hairs no, aquest així? I llavors no. Això ho has de com empotrar aquí així. I fixar-ho amb laca. I fixar-ho amb laca. I jo suposo que aquest gel està una mica ja passat, que podria ser. Vale. I llavors això ho has de posar aquí, perquè era, ho vam comprar per la piscina, per fijar i després posar la gelatina. I llavors, és clar, això ho poses així, ho enclastes, i jo veig que la gent posa això aquí, secador, zzzz, i enganxa. Vale? I vindria a quedar com així, l'amido de vaca. Exacte. Doncs fins aquí... És que no sé per què és que et xoteja de mi. No, jo no. Que fins aquí, que fins una altra. Apa, adéu!